Bé, doncs estem denunciant una autèntica trama de teràpies de conversió que s'allarga per tot el País Valencià i com s'ha utilitzat l'estructura de col·les concertats en mans de l'Església, en mans dels arquebisbats, per a aplicar el que se coneixen com a teràpies de conversió, que són autèntiques tortures cap a xiquets i xiquetes LGTBI. Tenim casos molt concrets documentats al llarg de tot el país, però si hi ha un que crida molt l'atenció és el que està vinculat a l'Arquebisbat de València, on per mitjà de 60 centres vinculats a la Fundació Sant Vicent Màrtir, la presidència de la qual cau en l'Arquebisbat de València, utilitza aquests centres per a fer una sèrie de tallers en els quals conduïx a aquestes teràpies i a controlar d'alguna manera l'educació afectivo-sexual, però d'una manera que no seria la millor, diguem. I el que fa realment mitjançant aquests tallers és dir-li als xiquets i xiquetes que estan malalts. Per això també la nostra campanya de No estem malaltes, diguem que això és un atemptat contra els drets del col·lectiu LGTBI, contra aquests xiquets i xiquetes. Jo sempre dic que les persones del col·lectiu LGTBI vivim en una teràpia de conversió contínua, perquè durant tota la nostra vida, des que som xiquets fins inclús en l'etapa adulta, se'ns intenta emmarcar dintre d'uns cànons i d'una manera de ser. Imagineu-se això multiplicat per 1000, on hi ha un professor, on hi ha una professora, on hi ha uns tallers que te diuen a tu, xiquet, una xiqueta que estàs en classe, que te diuen que bàsicament el que tu sents, el que tu eres, no és normal. I a partir d'ahí comencen a desenvolupar una sèrie de materials i una sèrie d'acompanyaments en els quals te destrossen autènticament la vida. Estem dient que aquests tallers són la porta d'entrada a les teràpies de conversió, però s'han arribat i s'arriben a fer llistes negres de xiquets i xiquetes LGTBI per a poder ser tratats posteriorment per expertos en els quals hi ha psicòlegs o hi ha sacerdots que practiquen aquestes teràpies ja fora d'aquests centres en uns contextos molt forts, aïllats de la teva família i on han hagut morts i tot. Ha hagut gent que s'ha suïcidat i s'ha llevat la vida. Hi ha un llarg teixit associatiu al llarg del País Valencià que està treballant pels drets del col·lectiu LGTBI. Poden apropar-se a l'entitat més propera que tinguin al seu poble i demanar ajuda. Estan els serveis Orienta, que crearem nosaltres en les passades legislatures, que són un servei d'atenció a les persones LGTBI, i després Compromís hem iniciat una campanya que es diu No estem malaltes, que mitjançant una caixeta que trobareu en noestemmalaltes.com podeu denunciar-ho anònimament o identificant-se i nosaltres vos ajudarem en tot allò per a poder posar tot el vostre cas en mans de qui corresponga i que se faci justícia, que és el que busquem en tot això.